L'última vegada que vam visitar Canela, una de les vaques més conegudes de Míriam i Joel, vam veure que estava a punt de parir. Com anirà la cosa? Hop! Hop! On està la menuda? Vinga, puja, Canela! Hop! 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 Què vas, eh? Què faig olor a vaca? Família, tenim per ací la nova incorporació? Pues sí. Ja us ho vam dir l'altre dia que li faltava poc. I de fet va criar aquella tarda. És que era molt evident que estava la cosa molt a prop. No, la van pillar en ello, però... Per poquet. Ja el... Tu saps el bonic que hagués segut? Si mos hagués tingut a la ternera en directe, ahir gravant-te. Jo crec que Canela el que volia era que hi tornàrem a veure-la. Se va reservar un ratet d'intimitat. Mira, mira, no em digues. Para sus quehaceres. I després... A més, normalment les vaques quan crien estan un parell de dies o dos. Nosaltres que estan, les tenen així més amagats i els... Estan els altres dia de matí ja la van veure per així. En la ternera, com ja n'heu vist, ja la tinc així. Ah, se n'han anat a nosaltres, els col·legues, ella. Vinga, volem detalls. Va ser mascle, femella i com li diuen? Se diu Caneleta, és femella. No. Més femella, és Caneleta. És que a més és igual com sa mare, a excepció que té un tramo de la cova blanca, que hi té una zona de descontinuïtat. La veritat que vaig estar ahir un dia pensant a veure quin nom li podia posar relacionat amb Canela, però és que no hi ha... Per ficar-li espècie, vaig decidir que Caneleta li quedava prou bé. Hem? I, bueno, ahí estan els seus amics més bé que el món, ella. Està perfecte, ella, se veu. De fet, quasi que és tan gran com els altres, que ja tenen un poc més edat que ella, però està bé. I els cròtals? Quan es posen a les vedelles? Pues bueno, per anar bé si ja naixeren els cròtals incorporats, ja seria la pera. Però com de moment la naturalesa no mos acompanya tant... Que mos aniria bé, que isqueren el futuro i... Isqueren en el 91-98, barra la cria que fora, barra 2, barra 3, ja seria la pera, però... No, ahir ja us dic, nosaltres ja tenim crotals, els demanem i tenim crotals, i quan naix un ternero, el dones d'alta, diguem, sí que van reflejat la fecha de naixement, el número de la mare, i els donem d'alta i entonces ja li el podries ficar. Per anar bé, doncs, bueno, si tens ocasió, quan fas algun manejo o si estàs a casa, doncs els fiques, així com veu. Pues els altres, com ja els vam sanejar això i els vam aprofitar entonces per ficar-los, a ella pues, encara no li l'han ficat, perquè i algunes vegades pues, ja el fiquem quan els desmamem. De fet, està desmansa la mare, però ja... No se deixa tocar. Com per agarrar-la i ficar-li el crotal. I a Canela li va anar bé el part? Sí, ella, sí. Bueno, va pregar bé, té llet, vull dir que per això també se crie bé. A Canela la tenim damunt, per a variar. Però la menudeta no s'hi acosta massa. Pues ella sí, possiblement no estigui així per això, estem nosaltres i pues no s'ha atrevit a estar així tan prop, perquè com diem, pues, sa mare ja està habituada, però ella pues, no guarda les distàncies. A veure si ve. Tan. Està la mamà, sí? Sí, però... Està la mamà, però esteu vosaltres. I no me fio. No vindrà. Dili tu algo. Nos apartem una miqueta i a lo millor ve. Les deixem tranquil·les? Anem, sí. Tenen uns poquets tacos, ja. Sí, Canela. Ale. Si és que a fartar, no la guanya ningú. Fins la pròxima.